Ara parlem de gastronomia, s'acosta a l'estiu, que és una època que, per cert, no acostumem a menjar gaire bé. I ara ens volem acostar a la gastronomia per saber com hem d'aconseguir que els nostres infants i joves doncs, tinguin una relació amb l'alimentació que sigui el més saludable possible. Avui ens acompanya una dietista badalonina que es diu Silvia Vancells, que és molt coneguda també justament a les xarxes socials com Deliciosa Marta. Què tal? Molt bé. Com estàs? Molt bé. Per cert, d'on ve això de Deliciosa Marta? Deliciosa Marta és el meu alter ego a les xarxes i fa uns 25 anys que vaig començar amb els blogs, quan els blogs eren una cosa super novedosa. Quan els blogs eren el TikTok d'ara. Exacte, exacte. I buscant un nom, Deliciosa Marta és el títol d'una pel·lícula alemana que parla d'una cuinera. I llavors, com que tot venia relacionat, de fet, molta gent em diu Marta, eh? Vull dir que... Sí. Però no et dius Marta. No em dic Marta, sí. Sílvia, explica'm una mica, perquè aquest estiu fas tallers justament adreçats a nens i a joves de 0 a 16 anys. De 10 a 16 anys, perdó. Exacte, sí. Bueno, és el quart estiu ja que ho faig. Durant l'any el que faig és un extraescolar de cuina per nens i nenes i a l'estiu i per Nadal fem tallers de cuina. De fet, a les teves xarxes hi ha algunes imatges d'aquests tallers que fas, que ara veurem a continuació. Explica quin és el secret perquè els nens i joves tinguin una alimentació saludable. Què és el que ensenyes en aquests tallers? Bueno, que entrin a la cuina, però no només els nens, sinó també pels adults, perquè si tu no entres a la cuina i tu no et cuines, quedes a les mans de la indústria alimentària del que tu puguis comprar. Llavors, entrar a la cuina és vital per aprendre a cuinar i per moltes altres coses que avui se'ns faria molt llarg, eh? Però és indispensable que entrin a la cuina, perquè quan ells siguin capaços de s'independitzin i marxin de casa, siguin capaços de cuinar-se, també. Que aquest és el veritable drama, no? És a dir, que a mi mateix m'ha passat que a casa meva, com a gran part d'aquella generació, doncs, que hi havia els rols molt marcats, cuinava la mare, després t'independitzes i te n'adones que no saps fer ni un ou fregit, en molts casos. No? Bueno, de fet, els nens i nenes que venen al taller parlen molt de les àvies. Molt. De les àvies. De les àvies, eh? No, i ara ha canviat molt, no? Ara tant pare com mare, a vegades, sí. A la cuina, no sí, tant... Sí, perquè d'això en parlem, perquè tot i que és un taller de cuina, que el que venen a fer és cuinar, però la cuina no només és cuinar. Per exemple, tenim una activitat, un cop al mes, que ens anem a un supermercat i fan grups de 3. I cada 3 tenen un pressupost per comprar els ingredients que després anem al taller i fan aquell plat amb els ingredients que ells i elles han comprat. Llavors, aquí també aprenen... És com un Masterchef. Sí, però jo sóc una mica crítica amb Masterchef perquè s'oblida de la part de la cuina. Diguem que l'espectacle passa per davant de la cuina. Sí, en referien al sentit que ells allà en el programa crec que també fan uns productes i amb allò cuinen, però suposo que cuineu sense aquell estrès innecessari. Exacte. Perquè clar, cuinar també és un gaudi i suposo que és part de la gràcia, no? Que els nens s'interessin per la cuina, però sobretot que en gaudeixin. Perquè quan fas una cosa una mica per obligació és quan potser costa més. Clar, a més els deixo triar bastant. És a dir, quan comencem el curs amb les extraescolars, eh? amb els tallers d'estiu, el que faig és provar receptes que sé que segur que els agradaran. Però durant l'any, amb l'extraescolar, al principi de curs, per exemple, els demano quin ingredient no els agrada gens, no? O que me'n diguin 3. Verdura, sobretot? Sobretot. Vale? Llavors, amb aquells ingredients, anem provant. I just hi ha un nen dels tallers que era anti-verdures, o sigui, zero, cap. I l'altre dia, que era el penúltim dia, els hi vaig dir, bueno, què? No? A cadascun els hi pregunto. I ella em va dir, ostres, doncs he descobert que el carbassó m'agrada i no l'havia provat mai. Clar, per mi això ja és un èxit, no? I altres, eh? Un, per exemple, doncs hi ha un plat que no li agradava i el verlo fet ell i veure com es fa també li agrada. Vull dir que és que no hi ha un altre secret. I els pares i mares també, eh? M'ho diuen les famílies, em diuen, ostres, quina passada, no? Què li has fet, no? Bueno, o pares o mares. Hi havia una mare, me'n recordo, que no li agradava el bròquil i no sé què li va portar uns pancakes amb bròquil ben fet i que va dir, ostres, d'aquesta manera sí que m'agrada, no? Vull dir que també és una mica ensenyar-los que la verdura no només és bullida i amb un raig d'oli, que està boníssima. Hi ha moltes altres maneres que es pot fer. Sí, però aquestes altres maneres són maneres que són sanes sempre? Sí, al taller això ho tenen superclar, eh? Sí, això ho tenen superclar. De fet, quan anem al supermercat, que no anem al mercat perquè els dimarts de la tarda està tancat, si no aniríem al mercat, quan anem al supermercat tenen aliments prohibits, diguéssim. Tots els ultraprocessats ja saben que no els poden fer servir per cuinar.
Trobes que tenen o que tenim en general cultura gastronòmica en aquest sentit? És a dir, ara sí que és veritat que la gent mira més, per exemple, l'etiqueta abans de comprar un producte, però això no vol dir que en sàpiguem més, perquè a vegades gent que es queda només amb les calories i no té en compte doncs, els nutrients del que compra. No? Sí, mira, sembla que sàpiguem tots, però en realitat crec que ningú té gaire clar això de menjar saludable què vol dir. Exacte, és que per això la cuina és tan important, perquè avui en dia tenim més informació que mai, més robots de cuina que mai que ens fan la feina, però malgrat això, la meva altra part, com a dietista clínica que faig visites, a vegades ve gent i diu, tinc el colesterol alt, què faig? No? O sigui, ho tenim a l'abast, però no en sabem. Llavors, tot això no, són uns coneixements que abans no ens els ensenyava ningú. No? És a dir, quan les nostres àvies feien llenties i li tiraven arròs, no sabien què era perquè llavors estaven fent una proteïna completa. Mm-hmm. Simplement ho feien. En canvi, ara s'ha com de llegir, ho has d'explicar. Per això la cuina trobo que és tan important. No? A més, és molt difícil que la cuina sigui substituïda pel ChatGPT, per exemple, perquè és un lloc vivencial on passen moltíssimes coses. No? I a vegades no cal tampoc romantitzar-la tant. No? O sigui, és a dir, s'ha de cuinar perquè hem de menjar. L'altre dia també m'explicaven que hi ha infants que la truita de patata feta a casa no els agrada perquè estan acostumats a menjar-la sempre la del súper. No? I això per mi sí que és una cosa que és greu, perquè no ho sé, hi ha com tot una memòria a darrere també del cuinar, i això és el que intento i en parlem molt. Durant aquest curs també hem fet un projecte que han vingut tres àvies, i àvies d'alumnes del taller, i ens han explicat, els hem fet preguntes, no? Com cuinaven quan eren petites, què menjaven, com eren els àpats, no? Què compartien, i clar, els han sortit coses supercurioses que a ells els han cridat molt l'atenció, no? I també està bé que ho coneguin, això, perquè estan parlant amb una persona que encara està aquí, és a dir, no estem parlant del segle no sé què, no, estan parlant amb aquella persona que ens ho està explicant. Vull dir que intento donar-los una visió de la cuina una mica més àmplia. Què és el que creus que els fa més por de cuinar? Hi ha també potser un cert factor d'inseguretat, a dir, jo això no ho sabré fer? Jo he fet tallers de cuina per adults i els adults tenen 10.000 vegades més por de cuinar que els nens. Segur. Però exagerat, quan es fa gran, augmenta les inseguretats en tot ells en no general. Ells no tenen por. Ells no tenen por. A part, segons quin plat fem, traiem una caixa d'espècies. Tinc una caixa perquè les espècies són genials per cuinar. Pots fer un mateix plat i posant una espècie a una altra el canvies. Llavors, segons quin plat, trec la caixa d'espècies i cadascú s'acaba el seu plat amb les espècies que vol. Hi ha vegades que els he de frenar perquè dic que això serà incomestible, esteu barrejant coses que no toquen, però no en tenen de por. Sílvia, segur vol participar en aquests tallers? Ho pot fer-ho? Sí, amb nens i nenes, a més. Clar, i és no sé si és el quart o el cinquè estiu que ho faig, ara estic despistada, però clar, tinc alumnes que repeteixen cada estiu i m'encanta, no? Perquè els veig també com van creixent i que vulguin anar venint. I suposo molt que qui més ho agraeix són els pares, no? Que potser es troben, bueno, quan estan cuinant, el nen o nena apareix per la cuina i potser t'interessa en cuinar. Bueno, sí, això és una de les coses que això més em diuen. Això seria fantàstic, no? Bueno, hi ha una altra de les coses que em diuen, que és que els pares i mares, des que venen al taller de cuina, els deixen cuinar més. És a dir, no és la criatura que no volia, era els pares que els hi feia por. Clar, els pares, quan els venen a portar o a recollir, ells treballen amb ganivets com els que treballaríem tu i jo, eh? Clar, no clar. Treballen amb ganivets diferents. I els pares amb això, doncs, posen una mica porucs per si el nen està allà. A casa, però el taller, en canvi, no. I no has tingut mai un ensurt amb ganivets? No. He tingut un ensurt amb mi, que no m'havia passat mai. Quan vaig estudiar hostaleria no m'havia tallat mai tan bèstia com abans de començar un taller, que va ser per anar ràpid, i a la cuina has d'anar en compte quan estàs tallant. Però ells no, sí que s'han fet algun petit tallet. Amb un, per exemple, en Guiu li vam haver de posar una mica de punts. Però bueno, també els hi vaig dir, com passa normal, sí, entre els adults, no? Sí, però a més els hi vaig dir, també està bé que veieu què passa quan us talleu, no? Que no passa res. En Guiu, per exemple, va estar supersarè, heu de posar la mà dalt, primer mai, quan sé què. Vull dir que molt bé, no hem tingut mai cap ensurt. A veure, s'han cremat en algun moment perquè van despistats, i els hi vaig dient sempre, no? El tàntum, els focs i tal, bueno, alguna cosa, però mai ha sigut res greu, i la veritat és que els pares i mares són, bueno, totes les famílies que m'han tocat, que passen pels tallers de cuina, són... I, Sílvia, suposo que tant nens com nenes, no? Vull dir, per sort, això jo crec que deu està bastant canviat, equiparat, no? Eh? Perquè fa 20, 30, 40 anys, això de que un nen fes un taller de cuina, devia estar molt mal vist, i per sort això ha canviat, i ara nens i nenes, tothom li pot agradar la cuina per igual. Sí, jo crec que estem allò a paritat total en els tallers, sí, sí.
Molt bé. Sí, sí. Doncs, Sílvia, segur vol saber més sobre tu, sobre aquests detallers que fas, poden trobar a les xarxes socials. Sí, sí, sí. Sí, Deliciosa Marta. Exacte, exacte. Ja està. Molt bé, doncs, Sílvia Vancells, moltes gràcies. Molt bé, a vosaltres. El gelat no seria molt saludable per això, no? Sí. Sí? Les coses no és saludable o no saludable. Tu pots tenir dos productes, dos nuggets, per exemple, i segons com estan fets, un pot ser molt saludable i l'altre pot ser un producte infame. Sí, però el gelat, a veure, per molt ben fet que estigui, si et menges tres al dia, t'engreixes. Bueno, sí. Ah. Bueno, però aquí barregem saludable i engreixar, que exacte, això ja seria una altra cosa. Això seria una altra cosa. Exacte. Bé, demà...